Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. La subcontractació en l'àmbit de la construcció és una de les principals causes de sinistralitat laboral, ja que en molts casos les condicions de contracte esdevenen precàries. La llei número 32/2006, que va entrar en vigor el passat 19 d'abril, pretén regular aquest àmbit i introdueix novetats que afecten a la prevenció de riscos en el sector de la construcció. Aquest matí, Joan Carles Garcia i Miquel Àngel de Dios, tècnics de seguretat e higiene de Cepello, han dut a terme una ponència per tal d'explicar en què consisteix aquesta normativa. Entre d'altres coses, la normativa preveu que les obres hauran de tenir un registre on constin totes les empreses que hi intervenen, l'objecte de cada contracte, la persona que dirigeix la feina de les empreses subcontractades i els seus plans de seguretat. A més, també estableix la necessitat d'acreditacions a les empreses subcontractades i la creació d'unes targetes per tots els treballadors subcontractats on s'especifiqui quin és el seu nivell de formació i les seves condicions. L'acte ha despertat l'interès de més de 50 persones de l'àmbit de la construcció que s'han reunit a l'Associació Comarcal d'Empresaris de Berga per tal de resoldre dubtes i informar-se millor sobre el nou reglament. Soterrats compleix 5 anys i per celebrar-ho, l'Escola de Música i Estudi de Gravació té previst realitzar diverses activitats. Una d'elles és l'enregistrament d'un CD amb una antologia de tots els CDs enregistrats per l'escola. L'objectiu del Compact Disc és fer memòria de l'aprenentatge que s'ha dut a terme al centre durant aquests 5 anys de vida i assolir nous objectius musicals. A més, durant el mes de juny, l'alumnat de Soterrats té previst oferir un concert obert a tothom i seguit d'una gran festa d'aniversari. El creador i director de Soterrats, Hipòlit Miró, considera que la festa d'aniversari serà una manera de donar les gràcies a totes les persones que han fet possible el projecte de l'escola, que va néixer amb la idea de fer entendre la música d'una altra manera. El proper dia 15 de maig, l'escola farà les prematrícules de música moderna. Músiques de la Patum és el títol del nou llibre de temàtica patumaire que han escrit el bibliògraf berguedà Ramon Felipó i el músic que dirigeix dues de les 3 formacions musicals que toquen durant la festa de la Patum, Sergi Cuenca. Es tracta d'una compilació de partitures patumaires d'Antoni Sant Salvador, Joan Baptista Lambert, Francesc Pujol, Joan Amade, Joan Tomàs i mossèn Armengou. Totes són recollides abans de 1936, excepte les de mossèn Armengou, i algunes de les peces són totalment desconegudes, com les de Francesc Pujol. Aquest és un llibre fet a mitges amb el Sergi Cuenca i jo. És una recopilació de 7 jocs de partitures de Patum. No vol dir que hi hagin tots els entremesos, sinó que són 7 col·leccions que hi havia en arxius o biblioteques. És interessant perquè 6 d'aquestes 7 col·leccions són fetes entre l'any 10 i l'any 36. Això vol dir que en un curt període de temps es van bons músics, o del bo i millor del país, com pot ser el Francesc Pujol o el mateix mestre Tomàs, van fer aquestes partitures, o el Lambert. Això són col·leccions, arranjaments de la música de la Patum. Hi ha diferències, sí, però això qui ho ha descobert i qui ho analitza és el Sergi Cuenca, que és el treball musical d'aquest llibre. Jo m'he limitat a buscar-les i una mica conceptualitzar-les i explicar-les en quin marc es van anar fent cada un d'aquests arranjaments. Músiques de la Patum és el resultat de les 7 col·leccions senceres, una introducció de Ramon Felipó que situa històricament les troballes i un anàlisi comparatiu de les partitures recuperades fet pel músic de Puig-reig. L'obra és un intent de posar a l'abast de tothom les velles i difícils de trobar partitures de la Patum. A més, el llibre és 100% berguedà, la portada és del dibuixant Jaume Capdevila i la contraportada del dissenyador berguedà Salvador Vinyes.
La portada és fantàstica, no sé si es veu, és d'obra del Jaume Capdevila, el Cap, que he tingut la sort que ens la fes. En Cap publica diàriament a 2 diaris de Barcelona. Els seus acudits a l'avantguàrdia són fantàstics i els del Mundo Deportivo també. I la contraportada jo crec que és tendra i fascinant. És obra del Salvador Vinyes. En Vinyes ha fet, amb aquest disseny de la bata de la Guita, un monument. La presentació oficial del llibre es farà a Berga el divendres dia 25 d'abril a la Biblioteca Ramon Vinyes i Cluet. L'acte començarà a les 8 del vespre. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.